i l'Associació d'Amics del Camí de Sant Jaume ja demana que se'l bategi com abans, amb el nom de Sant Jaume. Al barri vell, una visita obligada pels pelegrins és la Catedral de Girona, que s'alça majestuosa. Amb la figura de l'apòstol Jaume a la façana. La Catedral de Girona té la nau gòtica més ampla del món i és la segona més ampla, de qualsevol estil, després de la Basílica de Sant Pere del Vaticà. La seva construcció va començar al segle XI amb estil romànic i va continuar al segle XIII amb el gòtic fins al segle XVIII. És un dels llocs més emblemàtics de la ciutat i el patrimoni artístic que conté és fabulós. El tapís de la creació, probablement la peça d'art tèxtil romànic més important que es conservi arreu. El Beatus de Girona, un manuscrit miniat de 284 folis. La cadira de Carlemany, carregada de llegendes. La capella de l'Anunciació del segle XVIII, amb el retaule de Jaume Codolà, que era cavaller de Sant Jaume. La capella de Beat Sant Dalmau Moner, amb el sepulcre del cardenal Berenguer d'Anglesola, atribuït a l'escultor gòtic Pere Oller, i tantes d'altres. A més, a Girona hi ha la seu principal de l'Associació d'Amics del Camí de Sant Jaume, que també té una seu a Figueres. Allà es segellen les credencials dels pelegrins que s'hi acosten. Sortim de Girona per Salt, on no fa massa també s'ha senyalitzat el camí amb corcolles a terra. El camí continua per Bescanó, Bonmatí, Anglès. Aquesta és una vila medieval que encara conserva vestigis del pas de pelegrins. La Cellera de Ter, el Pastral... Tots aquests pobles els trobem resseguint la ruta del carrilet d'Olot, però no abans passava el tren que unia Girona amb la capital de la Garrotxa i que ara és una via verda. Al Pasteral s'agafa la carretera que porta als embassaments de Susqueda i de Sau, aquest últim ja a la comarca d'Osona. A la capital d'Osona hi conflueixen diferents camins, provinents tots ells de França, camins que venen de Puigcerdà, Ripoll i Olot. A Vic, l'antiga ausa íbera i romana, hi ha el temple romà, que data del segle II, en l'època daurada de l'Imperi Romà. Va ser descobert el 1882 i posteriorment va ser restaurat. També cal destacar la catedral de Vic, dedicada a Sant Pere Apòstol. La seva construcció va començar al segle XI per encàrrec de l'abat Oliva, que va ser bisbe de Vic entre el 1018 i el 1046, i va acabar a principis del segle XIX. En el retaule, també obra de Pere Oller el 1420, i destaca la figura de l'apòstol Sant Jaume. Sortim de Vic pel pont romànic que hi ha al costat de la catedral. Després de la capital d'Osona i una mica abans de la del Bages, trobem Artés, que es troba dins la zona natural de la vall de la Gavarresa, que pren el nom de la riera que més endavant desemboca en el Llobregat. Seguint les vies romanes, els pelegrins arriben a Manresa, l'última gran població abans del destí final d'aquest tram del camí, que és el monestir de Montserrat. La col·legiata de Santa Maria, coneguda com la Seu de Manresa, va començar-se a construir l'any 1328 sota la direcció de Berenguer de Montagut i va acabar aproximadament un segle i mig després. Corona el Puig Cardener, que era el nucli primitiu de la ciutat. Els pelegrins podran disfrutar de la imatge de la seu emmarcada pel pont romà sobre el riu Cardener.
Finalment, el caminant arriba a Montserrat, el centre espiritual i de pelegrinatge més important de Catalunya. La Muntanya Santa. Un dels llocs més emblemàtics de Catalunya i un dels símbols més reconeguts del catalanisme. Montserrat és un bon lloc per tornar a segellar la credencial abans de reprendre el camí. A Montserrat hi conflueixen gairebé tots els camins catalans de Sant Jaume i des d'allà surt el camí català de Lleida, que va a Saragossa, Logronyo i que allà ja enllaça amb el camí principal de Sant Jaume fins a Santiago de Compostel·la, que és l'objectiu de tot pelegrí.